com a món dels esbarts no havíem fet res conjuntament i ens va semblar que ho havíem de fer. I d'aquí va sortir aquesta iniciativa que n'hem anomenat Ballem per ser lliures, que crec que el nom ho diu absolutament tot, que fa un parell de setmanes vam llegir aquest manifest davant del Teatre Nacional de Catalunya, vam anar conjuntament molts esbarts de Catalunya a la manifestació per la llibertat i avui, més o menys a una trentena de ciutats i de pobles com estem fent ara aquí a les preses, ens va semblar, de tots els esbarts de Catalunya que volguessin, de fer una ballada, de ballar tots plegats com a col·lectiu, com a poble, doncs per manifestar això, no? que ballem per ser lliures. I a partir d'aquí volem anar fent coses, no? I avui us enviarem a tots, intentarem fer córrer per les xarxes socials, que també des de Marboleny farem un bus del Ballem per ser lliures per anar a la manifestació que s'està organitzant per el dia 7 de desembre a Brussel·les. ¿Vale? Per tant, també us ho farem saber a tothom que ens hi vulgui acompanyar, que vulguem anar cap a Brussel·les. El món de la cultura no es pot mostrar impassible quan es vulneren els drets més fonamentals de les persones i dels pobles. Nosaltres, com a membres del món de la dansa, i en especial la dansa d'arrel, ens sentim cridats a manifestar el nostre desacord i comprometre'ns a lluitar per la restitució dels drets fonamentals a la nostra societat i al nostre poble. La lluita per la democràcia, per la llibertat, pels valors que fan possible la convivència, és una lluita compartida i necessària, de la qual tots i totes estem obligats a ser-ne defensors actius, sense matisos. Ningú pot girar l'esquena al que està passant avui a Catalunya. I les persones que, com tots nosaltres, sabem les grans dificultats que ha suposat defensar i mantenir viva la nostra cultura nacional al llarg de la història, tenim l'obligació de lluitar activament i d'aixecar la nostra veu contra els atacs i les injustícies que patim com a poble i com a ciutadans. En aquesta lluita entre demòcrates i demofòbics, nosaltres sabem molt bé a quin costat estem. I precisament perquè som demòcrates, respectem totes les opinions, totes les ideologies i tots els projectes polítics i socials per al nostre poble. Som una societat oberta, plural i radicalment democràtica. I el que no respectarem mai és que les idees legítimes rebin com a resposta el segrest i l'empresonament de persones de pau. És impropi de qualsevol estat civilitzat empresonar els adversaris polítics. És impropi i vergonyant empresonar activistes socials d'entitats pacífiques i empresonar un govern legítim sortit de les urnes. Un govern que s'ha limitat a donar compliment al mandat democràtic del seu poble. Catalunya té dret a ser respectada i això és el que exigim. Demanem l'actuació de la comunitat internacional davant de les agressions polítiques, judicials i físiques d'un estat que no té cap més argument per convèncer-nos que l'amenaça, ni cap altra raó que la força. El comportament de l'estat espanyol i les seves institucions envers el poble de Catalunya i els seus representants és una vergonya que ens transporta a les pitjors èpoques de la nostra història. Exigim que s'acabi ja i sigui investigat, per qui correspongui a nivell internacional, el tracte vexatori que pateixen els presos polítics catalans. I exigim el seu imminent alliberament, dels presidents d'Òmnium Cultural i de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, del vicepresident Oriol Junqueras, dels consellers Meritxell Borràs, Joaquim Forn, Raül Romeva, Jordi Turull, Dolors Bassa, Josep Rull i Carles Mundó. Exigim a la Unió Europea o a les instàncies internacionals que pertoqui que procurin i garanteixin la protecció i el retorn sense possibilitat de ser privats de la seva llibertat del president Carles Puigdemont i dels consellers Toni Comín, Lluís Puig, Meritxell Serret i Clara Ponsatí. Empresonats i exiliats són el nostre govern legítim, el govern que el poble de Catalunya ha votat. Animem a tothom a participar dels actes reivindicatius en defensa dels drets humans i nacionals de Catalunya. Mostrem el nostre compromís ferm a seguir lluitant, des del nostre àmbit que és la cultura popular i tradicional, pel nostre poble i pel nostre país. Per la nostra llibertat nacional i fins que ho aconseguim. Visca la dansa, visca la cultura i visca Catalunya! Thank you.
Gràcies.